La tradicional estirada de corda o aquest particular llançament d'espardenyes són algunes de les proves que han hagut de superar els infants de la Roca aquest diumenge de Festa Major. És la gincama juvenil organitzada per l'Esplai, la Xiruca i la Flama, per a infants i joves d'entre 5 i 18 anys. Creiem que és molt important com oferir des de l'Esplai aquest espai, aquest moment de compartir, de jugar al carrer i de que aquests costums que s'estan perdent a poc no es perdin del tot. Abans de començar, moment de triar equip, dels blaus o dels taronges. Cada prova és puntuable i al final hi ha un guanyador. Els monitors de cada prova són els encarregats de notar les puntuacions a través d'una aplicació mòbil. I això ens arriba tot aquí a la pantalla, que es va actualitzant i es va veient quin dels equips va guanyant. En aquest cas va guanyant el blau. Però aquí el més important és participar i passar-ho bé. Per això hi ha proves ben diverses i adaptades a totes les edats. Tens un tros de tela que te'l poses com una cua i consisteix en que l'altra persona t'ha d'arrencar la cua. Si te l'arrenquen estàs eliminat del joc. Hi ha molta competitivitat i és molt xulo perquè estàs amb els companys i t'ho passes molt bé. Pues a mi el que m'ha agradat és quan tiraves de xancleta perquè era molt divertit. I perquè l'he tirat molt lluny. La gincama és una de les activitats emmarcades dins de l'espai La Belluga, que per primera vegada aquesta entitat juvenil té per Festa Major. Ha estat al Parc de la Bassa del Molí, on des de divendres han organitzat activitats de tota mena, com ara sopars, concerts o xerrades.